una sola sessió puc arribar a fer de tot, des d'un shiatsu, una mica un massatge, anem a tocar els peus, anem a acabar amb una mica d'equilibri energètic. Si la persona necessita això, jo demano permís sempre i endavant. I agraeixo molt quan la paraula més escoltada és dir, estic a les teves mans. Jo cada vegada que escolto això és que se m'omple el cor perquè, uau. Algun cop t'ha arribat com un missatge que l'altra persona no vol sentir? Sí. Segur, no? Totalment. Veus una barrera, és com, i ho respectes, i no passa res. I això que demaneu, no? Què és el que reps? Quan una persona no vol donar, no arriba res. O sigui, no és que siguem transparents i que jo vegi o senti, no. Jo rebo tant com l'altre vol donar. Perfecte. Oh, és molt interessant, Com quan s'apaga el Bluetooth. No et pots connectar cap al telèfon. Total. Jo vas per la pinzellada, tu? No, és veritat.